hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. El Club Tenis Tortosa ha acollit avui la presentació del circuit Promeses de Tenis Terres de l'Ebre. L'objectiu de la Federació Catalana i de la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física amb la creació d'aquest circuit és impulsar i potenciar la pràctica del tenis als municipis de les Terres de l'Ebre. Xavi Martí, director esportiu del Club Tenis Tortosa, explica a qui va dirigit el certamen. El circuit este és un circuit que, com ja ho he dit, està destinat als xiquets i les xiquetes que s'inicien en el món del tenis o que fa poc temps que practiquen aquest esport, més que per a donar una miqueta més de reforç i de coneixement als xiquets i als alumnes. Per a seva part, Joan Ramon Massip, representant a les Terres de l'Ebre de la Federació Catalana de Tenis, parla de l'objectiu de l'ens federatiu. L'objectiu una mica de la federació és això, no, descentralitzar el que és el tenis, que no només sigui a Barcelona, sinó que aquí a Terres de l'Ebre pues, és la primera vegada que es fa aquest circuit. Fran Medina, director esportiu de la federació a Tarragona i Terres de l'Ebre, explica els llocs on es celebrarà el circuit. Consisteix en un circuit de 4 tornejos que es disputaran al Club Tenis Serramar, que s'està disputant actualment amb una inscripció de més de 70 jugadors, al Club Tenis Tortosa, al Club Esportiu d'Amposta i al Club Tenis L'Ametlla, i consisteix en una competició per jugadors d'entre 10 i 18 anys. Finalment, Joan Barberà, representant territorial de l'esport a l'Ebre, posa en valor el circuit. Terres de l'Ebre és un territori de valors, un territori d'oportunitats, i en el que avui presentem volem que això sigui una realitat, no? una manera d'entendre el territori per a que doncs, en circuits com aquest i en activitats d'aquest calibre doncs, poguéssim apropar el que és l'activitat i l'esport als nostres joves. Una iniciativa que ajudarà a potenciar encara més l'esport del tenis.